Recordeu que a l'anterior vídeo de LibreOffice vam fer l'índex? L'índex el vam fer de tal manera que els continguts que afegíem estaven formatats, o sigui, els hi assignàvem, us en recordeu, del títol, el que era un títol, veníem aquí i li assignàvem que era encapçalament 1, i tot el subtítol seleccionàvem i li dèiem que era encapçalament 2. D'aquesta manera podíem crear l'índex. Però no ens quedem aquí. Qui vulgui crear l'índex, que vagi a l'anterior vídeo, deixaré l'enllaç per a poder veure-ho, però ara ens centrarem en una cosa que si a l'hora de crear els continguts ho fem de forma correcta ens estalviarà moltíssim temps, però molt. Aprofitant això de que nosaltres a l'hora de crear els continguts li hem assignat un estil, encapçalament 1, encapçalament 2 i el que sigui, perquè hi ha molts estils, ho podem aprofitar per a què? Molt fàcil. Mireu. Títol 1 és encapçalament 1. Títol 2, el subtítol 1 seria encapçalament 2. I així, tot això. Sé que em repeteixo, però és que ha de quedar molt clar. Molt bé. Doncs fixeu-vos. Si jo estic damunt de l'encapçalament 1, aquí a la dreta, a la columna de la dreta, veieu que hi ha el botó estils? Si jo em poso damunt d'un contingut, em diu quin estil se li està assignant. En aquest cas, ja hem dit que és encapçalament 1. Molt bé. Doncs, imagineu que tots els títols dels apartats els volem canviar de format, posar negreta, més gran, més petit. Si tenim un document de 200 pàgines amb 50 apartats, hem d'anar títol a títol, seleccionant formato, el tema de negreta, del tamany, de no sé què. Hi ha una manera molt més simple, que és, si tenim els continguts tal com hem fet d'anar assignant estils, aquí a la dreta, quan jo em poso damunt d'un contingut, em diu, aquest és encapçalament 1. Si faig botó dret al damunt, botó dreta, modificar. Molt bé. Què he de modificar? Doncs, per exemple, perquè ho veieu clar, farem el lletra tipogràfica. Perfecte. Doncs li canviaré el tipus de lletra, li diré que és Black Ops, aquesta, per no fer-ho negreta, molt bé, però el tamany faré 28. Fixeu-vos que estic canviant el format de l'encapçalament 1, la qual cosa, quan jo faci aplicar, veieu que canvia? Però no només canvia en el contingut que estic, sinó que si jo vaig baixant, m'ho canvia, exacte, m'ho canvia a tot el document. Amb la qual cosa, amb els estils, si jo canvio el format d'encapçalament 1 o encapçalament 2, em canvia a tot el document. No he d'anar títol a títol canviant una cosa i una altra, sinó que només, per exemple, si vaig subtítol 2, veieu que es posa encapçalament 2, fem una altra vegada, modifica, i aquí, alineació, li diré que al centre. I a més, efectes de lletra, li diré el color no, perquè no m'agrada, però si majúscules, farem majúscules. Fem aplicar, i veurem que absolutament tots els subtítols se m'han centrat al mig i s'ha posat tot en majúscula. Tots. D'acord? I ja està. O sigui, el tema és que donant format al nostre contingut d'encapçalament 1, encapçalament 2, és d'aquest tipus, després podem venir aquí a la columna de la dreta i modificar el format del text i s'aplica a tot el document. Imagineu la de feina, la de temps que us estalvia
tenir ben formatat el document. Vale? Ho deixem aquí, curtet, i al següent vídeo veurem una cosa molt interessant, que és enllaçar un document amb un Excel. Amb un Excel tindrem tots els nostres clients, alumnes, amics, i farem una carta tipus que s'anirà omplint. Vale? Però això al següent vídeo.